Els fets són tossuts i sempre acaben coneixent-se. En el cas de la mort de Juan Andrés Benítez, un empresari gai de 50 anys, ja s'han obert les pertinents investigacions judicials i cada cop es coneixen noves dades. Tot i que allò que es coneixia des del primer moment amb versions contradictòries entre veïns i la policia catalana, no semblava que pogués tenir un bon final. Estem parlant que la nit del 6 d'octubre Juan Andrés Benítez havia estat en una discussió, com hi ha milers al barri del Raval. Ell estava viu i quan va arribar la policia i després de la intervenció de la policia, ell va morir. L'informe del forense fet públic el 16 d'octubre, un cop realitzada l'autòpsia, afirma que la mort va ser de naturalesa homicida i que es va produir a partir de múltiples cops al crani que, juntament amb d'altres factors, van donar lloc a una aturada cardíaca. El 23 d'octubre, El País va publicar dos vídeos enregistrats amb mòbils per veïns del carrer Aurora on va morir l'empresari. En els mateixos es veu com els Mossos envolten Juan Andrés, el que tenen plenament immobilitzat entre 6 policies. Dos d'ells li donen repetits cops de peus i de punys mentre se senten intensos i esgarrifosos crits de dolor de l'empresari gai. Nosaltres ja esperàvem que sortissin, perquè, a veure, estem parlant de que hi va haver una actuació i potser hi havia pràcticament més de 50 persones mirant-ho. Vull dir, si hi ha 50 persones mirant-ho, quanta gent ho pot estar gravant? Vull dir, tots portem mòbils a sobre, no? Amb la qual sabíem que en un moment o altre sortirien. Els fets, més o menys, tots els sabíem, perquè hem parlat amb veïns, hem parlat amb molta gent, no? Llavors, el que es tractava és de garantir que tot el procés fos correcte. Jo crec que ara les eines ja hi són. La mort de Juan Andrés ha provocat una doble reacció, la del col·lectiu LGTB de Barcelona, amb un acte d'homenatge i record davant del comerç que regentava el carrer Consell de Cent de Barcelona el passat 18 d'octubre, i suport públic, així com l'exigència rotunda d'aclariment dels fets. Nosaltres ens vam preocupar molt de que no s'intentés tacar la imatge d'una persona que nosaltres coneixíem. A nivell judicial a vegades s'intenta desprestigiar a la part contrària. Clar, nosaltres vam atacar molt en aquest sentit d'explicar qui era, no? Qui era el nostre amic. Ja n'hi ha una acusació particular de la família. L'acusació popular al final s'està tramitant, és a dir, ja està posada, però estem esperant l'acceptació del jutge. La posarà una associació molt important de drets humans, des de a la qual el moviment LGTB i el moviment anticida, del qual parlaré perquè el seu paper, també donarem suport. A més, diferents entitats del barceloní barri del Raval també han reaccionat i en col·laboració amb el moviment LGTB van convocar una manifestació el passat 19 d'octubre al barri, on van participar centenars de persones. L'associacionisme veïnal assenyala que no és el primer cop que es produeixen al Raval actuacions desproporcionades i violentes per part dels Mossos d'Esquadra. Fets com ara la batuda policial a la Bata de Boatiner, local de públic LGTB, el passat 28 de juny, encara estan ben presents a la memòria dels habitants del barri barcelonès. A més, des de l'Observatori contra l'Homofòbia, s'han demanat explicacions a l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, i al president Artur Mas, així com reunions extraordinàries dels Consells LGTB local de Barcelona i Nacional, a més d'una reunió amb Neus Munté, consellera de Benestar i Família. El moviment LGTB ha estat prudent i indica que no es pot parlar d'homofòbia mentre no hi hagin proves. La prudència, però, no es contradiu amb la contundència en l'exigència de l'aclariment de la mort de Juan Andrés i, si s'escau, de responsabilitats. Una prudència que no ha tingut el Sindicat de Policies de Catalunya, que va donar un total suport als seus companys en uns fets que comptaven amb almenys dues versions i que tenien una mort com a resultat final. Amb tot, l'entitat Gai Lespol, associació de policies LGTB, sí que ha reclamat l'aclariment dels fets i va lamentar públicament la mort de l'empresari. Juan Andrés no va morir ni per gai ni per empresari. Nosaltres, des de la nostra associació, l'hem volgut recolzar al final, fins al final, però amb el sentit de guardar, d'alguna manera, la seva imatge, preservar, d'alguna manera, el com era, no? El nostre amic, el nostre company, el nostre associat, el veí del barri. Per la seva banda, des de l'Observatori contra l'Homofòbia, es denuncia que aquestes actuacions violentes formen part del modus operandi de la policia catalana al Raval. La mort de l'empresari ha posat els Mossos d'Esquadra en el punt de mira d'importants sectors de la societat catalana, que els demanen major autocrítica, control i transparència. Els Mossos que han fet aquesta
Acció no només estan en servei, estan treballant, perquè o així ho ha dit el conseller Espalner, sinó que una cosa més greu, la directa ha tret en exclusiva el Facebook de quatre d'ells. I el Facebook de quatre d'ells l'encapçala un apartat amb els quatre que diu de la teoria a la pràctica i intercanvien vídeos amb la policia de Rússia on es veuen les pallisses que nosaltres ja havíem vist anteriorment. Per això dic que aquesta és la policia que tenim, senyor Espatller, govern de la Generalitat, no la volem. Tots hem de procurar treballar perquè coses així no passin, però qui més ha de treballar perquè això no passi és justament el cos de Mossos d'Esquadra. Vull dir, el cos de Mossos d'Esquadra pues, ha de tenir molt clar pues, quin ha de ser el seu futur i què volem d'ells, què s'espera d'ells, no? Jo penso que ara el nostre treball ha de ser més en plan polític, ha de ser més a veure què és el que fem i fins on volem arribar. Un amic de Juan Andrés, Gerardo, ens deixa una reflexió sobre el cas que va realitzar en el marc de l'homenatge que es va produir al davant d'una de les seves botigues al Gaixample. Es el mismo Juan Andrés Benítez Álvarez quien con su muerte nos está preguntando a todos en qué modelo de barrio, de ciudad, de sociedad, de mundo queremos vivir. Si en uno solidario o en este que deja tirados en la estacada a aquellos que muestran signos de debilidad o diferencia, condenándolos al olvido de sus personas y de sus historias. Este mundo que neutraliza mediante un placaje aquella parte de la historia de la humanidad que no quiere que exista. Por ello, hoy que me tomo un segundo para abrir de nuevo los ojos, os veo y os digo gracias. Yo no me doy por vencido.